la Crida 90. Aquesta setmana viatgem fins a Anglaterra. La Crida d'aquesta setmana està inspirada per una autora del segle XIX que va utilitzar la seva ploma per fer un retrat irònic de la societat de la seva època. Parlem de Jane Austen. Tan aviat com es va saber que la vida del senyor Dashwood perillava, van fer venir el seu fill, i a ell el pare li va encarregar el benestar de la seva madrastra i de les seves tres germanastres. En John Dashwood va prometre fer tot el que li fos possible pel benestar de les seves parentes i va començar a considerar quan prudentment podia fer per elles. Us donaré 3.000 lliures, va pensar. Quin gest tan esplèndid! Em puc desprendre d'aquesta suma sense gairebé cap inconvenient. Amb prou feines havia acabat el funeral del pare quan l'esposa d'en John Dashwood va arribar i no va aprovar en absolut el que el seu marit es proposava fer. Li va implorar pensar-s'ho millor. Quin dret podien tenir les senyoretes Dashwood, que eren sols mig germanes, el que per ella significava que no eren realment parentes, a exigir de la seva generositat una quantitat tan gran? Va ser l'última petició del meu pare, va respondre el seu marit. No va estipular cap quantitat en particular, però em va demanar que els donés el meu suport. Està bé, llavors s'ha de fer alguna cosa per elles, però no necessàriament 3.000 lliures. Tingues en compte, va afegir, que quan un es desprèn dels diners, mai més no els recupera. No voldries semblar mesquí, va respondre ell. En aquestes ocasions, un preferiria fer massa abans que massa poc. El punt és què et pots permetre fer, va dir la senyora. A més, estic íntimament convençuda que la idea del teu pare no era en absolut que els donessis diners. M'atreveria a dir que l'ajuda en què pensava era el que raonablement podria esperar-se de tu. Per exemple, coses com buscar-los una casa petita i còmoda, ajudar-les a traslladar els seus efectes, enviar-los algun present de pesca o caça sempre que sigui la temporada. A fe meva, va dir el senyor Dashwood. Crec que tens tota la raó. Ara ho veig molt clar. I així va ser, com en John Dashwood va resoldre que seria no sols innecessari, sinó totalment inadequat, fer més que aquests gestos de bon veïnatge que la seva pròpia esposa li havia dit. La paraula obligatòria de la Crida d'aquesta setmana és funeral. I la minicrida és que en el vostre text hi apareguin 3.000 euros. Teniu 7 dies i 300 paraules per escriure el vostre text i per decidir si us voleu inscriure a l'intercanvi de comentaris. Ens retrobem dijous que ve en una nova crida i ens llegim durant tota la setmana a la web de vullescriure.cat. Feliç escriptura!